Tots la coneixem, Carmen Machi és una de les actrius còmiques més destacades, però atenció, aquesta vegada ha vingut a Mallorca per mostrar-nos, curiosament, el seu personatge més tràgic. De rialles poques en aquesta obra Platonov del rus Anton Txékhov i on explora temes com la bogeria, l'obsessió, l'amor i la passió. Un paper que li ha valgut un Premi Max com a millor actriu de repartiment. Es realmente una joya que no tiene nada de densidad, no tiene nada de intelectualidad, que la gente no se equivoque. Es muy interesante de ver, tiene mucho humor fino, sutil, inteligente, sabio, de un Txékhov que tenía 20 años. Y sobre todo, está hablándonos de vicios del ser humano que todos conocemos muy bien, que los escribió hace un siglo y están muy, muy vigentes. El protagonista principal és Mikhail Platonov, un desil·lusionat mestre d'escola de províncies, un personatge ambigu que s'enfonsa en la desesperació. Aquest personatge, aquest Mikhail Platonov, que no acaba d'inserir-se en aquell moment on viu i que això el portarà cap a una tragèdia. Tot això doncs, fa que hi hagi prous aliments com per poder venir a veure una obra així. Escrita en més de 200 folis, la representació completa dura 7 hores. Aquí es fa una versió reduïda. Platonov arriba a Palma en el marc del 150è aniversari de la mort del seu autor. La darrera sessió és aquesta nit al Teatre Principal. Ha hecho que Sergei va a conocer el lado bueno de la vida. Sasha está más feliz con tu boda que tú mismo. Sasha, adora el matrimonio. Lo que yo adoro es la armonía en la vida. Hay una edad en que lo natural es casarse. ¿Qué puede haber mejor que compartir?